Hola, mireu quina finestra més maca. Això és un pou. Però no sé, no trobo la Júlia. Júlia! Yeah! Júlia! Hola, hola, què m'estaves buscant? Vine cap aquí, que t'explico quina és l'última parada. Vine, vine. Vale. Doncs ja estem aquí, les tres, la Roda, l'Arlet, que ara ve. Vine, seu aquí. 1, 2 i 3. Aquí. Estàs bé? Molt bé, estem situades i estem en el poble de Monells, que és l'últim que sortia a la llista. I hem fet totes les altres coses. I ara, en principi, sembla que hem de buscar alguna cosa en aquell parèntesis que posava sota el quart arc del carrer dels Arcs de Monells. Tu saps on és el carrer dels Arcs de Monells? No. No. Jo no. I tu, Roda? La Roda tampoc. Vosaltres ho sabeu? No tenim ni idea, així que primer de tot hauríem de buscar el carrer dels Arcs de Monells. Vale, tu te'n vas cap allà, jo me n'aniré cap aquí i ens trobem aquí quan ho trobem, vale? Fes-me un crit. Vale, jo ja m'emporto la Roda. Perfecte, fins ara! Fins ara. Mireu això, ja he trobat el carrer dels Arcs. Arlet, no trobo el carrer dels Arcs per enlloc. Mira allà. Quanta estona fa que l'has trobat? He donat voltes com una condenada per tot arreu i no hi havia manera. I vosaltres aquí, sense avisar-me. Bueno, doncs ja l'hem trobat. Vale, aleshores, ara hem de trobar el quart arc d'aquest carrer, que sembla prou llarg. Hem de comptar 4 arcs, sí? Vinga, anem a veure si trobem el paper. Un arc. Portem un. 2, 2. Això és el mateix. Aquest no compta. 3, 3. 1, 2, 3. i 4. 4. En aquella ha d'estar. A veure si el trobem. Home, passo. Mira, no és això? Sí, Anem a algun lloc a veure si podem llegir bé. Anem per aquí. sí se'l compta.